La diversitat de cultures que conviuen a Catalunya fa que la nostra sigui una societat més viva, rica i plural. Conscients del valor de la llengua catalana en la cohesió d'aquesta diversitat, la Generalitat de Catalunya i 135 ens locals constitueixen el Consorci per a la Normalització Lingüística. Perquè el català, com a eina de comunicació, de divulgació del coneixement, de relacions personals, comercials i en les associacions, és el que connecta les persones entre elles i amb el seu entorn. Per això, el Consorci per a la Normalització Lingüística, gràcies a la implicació dels professionals que hi treballen, porta a terme una important tasca de cohesió social a través de la llengua, des de les oficines, les aules i a peu de carrer, a tot el territori. Facilita l'acollida i l'acompanyament lingüístic a persones que acaben d'arribar al país per ajudar-les a sentir-se part de la societat catalana. Ofereix cursos d'aprenentatge o millora de la llengua, presencials i en línia. I els complementa amb activitats culturals fora de l'aula que promouen l'ús de la llengua amb el coneixement de l'entorn i del patrimoni català, fent xarxa amb més de 700 entitats locals. Gràcies a milers de parelles lingüístiques, s'aconsegueix que practicar la conversa en català sigui fàcil i permeti, a més, l'intercanvi amb altres cultures. Amb el Consorci, sectors com les empreses, l'esport, la sanitat i, en general, tothom que ho necessiti, tenen a l'abast eines i recursos pràctics que permeten millorar la qualitat de les seves comunicacions en català. La col·laboració amb institucions de referència prestigia la feina del Consorci i obre portes a la ciutadania, perquè aprendre català i poder-lo utilitzar amb normalitat ens fa ciutadans d'un país obert i cohesionat. El català ens connecta. Consorci per a la Normalització Lingüística.